La vaig descobrir fent teatre d'aficionats, com és una obra de repertori de teatre amateur, la Terra Baixa. La vaig fer amb 17 anys i llavors em vaig enamorar sobretot del personatge del Manelic. Llavors tinc la sensació que per mi tant el Manelic com la Terra Baixa ha estat una obra de capçalera per mi, perquè sempre m'ha agradat molt. I ara, doncs, un dia d'eufòria meu personal, doncs, pensava com puc transmetre aquest estat en el que estic, doncs, en un escenari, i em va venir la Terra Baixa. Lo seu era fer el Manelic, però el Manelic ja no em pertocava. Llavors dic, bueno, doncs, per fer el Sebastià, però per fer el Sebastià tampoc no és el mateix. Podia dirigir l'obra, i al final vaig dir, i si de cop i volta em plantejo de ser l'obra, no? De fer aquest recorregut amb... intentant doncs, jo transitar no només un personatge, sinó el que és l'essència de l'obra, perquè l'obra és un cant a la llibertat, és un himne a l'amor, fet amb unes paraules meravelloses i amb un autor al darrere que, com jo dic moltes vegades, és el nostre tros de Shakespeare que tenim. Tenia també moltes ganes de fer una cosa popular, no? O, a mi la paraula popular és una cosa que em motiva, que em dona sentit al que faig, i era un moment, per mi no tant Terra Baixa, no és tant una voluntat de voler fer un exercici de virtuosisme, que podria semblar, no? Perquè faig quatre personatges, sinó que al final sóc jo, perquè jo sempre sóc jo, és la meva veu, és el meu gest, no em transformo, era més un exercici quasi de la persona que hi ha al darrere de l'actor a dalt d'un escenari, i com moltes vegades diuen els autors, no? Dic, jo sóc una mica tots els personatges, doncs poder mostrar o compartir amb l'espectador tot allò que un té de Manelic, tot allò que un té de Sebastià, tot allò que tots tenim de Marta i tot allò que tots tenim de Núria. No? Que això només es pot fer amb els grans textos, no? I aquest és un exemple de que estem davant d'un text colossal. Tu hauries volgut un marit més com cal. No és això, com tota? Un marit que t'enamorés cada dia i que tu, mira't, any nou, vida nova. I que la sap llarga, la meva granoteta de pluja. Que no te'n recordes que et vaig treure del mig de l'aiguat, que t'hi ofegaves amb ton pare, Marta?